Hola, sóc Eduard Pallarès. Anem a preparar una mona de Pasqua de llema i fruita confitada. Per començar, prepararem el pa de pessic. Aquí tenim els ingredients, els ous, el sucre, la farina i l'impulsor, per farcir la marmelada d'albercoc i per acabar el crocant i la fruita confitada. Per fer la llema necessitem sucre, ous, mantega i aigua. I per fer l'ou de xocolata, xocolata. Per fer el pa de pessic, agafem els ous i el sucre i els muntem fins que tripliquin el seu volum. Després agafem la farina i l'impulsor tamisats i els afegim i els mesclem envolventment. Posem la massa dins d'un motlle i el posarem al forn a 180 graus entre 30 i 35 minuts. Quan el traiem del forn, el deixem refredar. Quan estigui fred, el desemmotllem i després el tallem en 2 capes. Farcim el pa de pessic untant amb marmelada d'albercoc. Per fer la coberta de llema, posarem el sucre i l'aigua a bullir. Quan arrenqui el bull, escaldarem els ous i ficarem a coure. Un cop torni a bullir, sense parar de remenar, afegirem la mantega i retirarem del foc. Després de deixar-la refredar unes 2 hores a la nevera, podem començar a emmascarar el pa de pessic. Un cop recobert, el decorarem amb fruita confitada i crocant. Li podem donar brillantor amb gelatina. I per acabar de decorar, li podeu donar el vostre toc personal, posant-li, per exemple, ous i plomes. Ja tenim acabades les mones de Pasqua, de llema i fruita. En aquest cas hem agafat un motllo rectangular. També poden ser rodons, quadrats, triangulars. Espero que us hagi agradat i a disfrutar.